2.000 dies. Sí, és un altre titular. Jo ara no tinc cap més pregunta. Ara el fotògraf l'entretindrà 2 hores i mitja. Però és que jo tinc una última pregunta. Per acabar, digui'ns una imatge de silenci. El moment posterior a quan la gravadora se li acaben les piles. Just el moment... Esperi, que el reprodueixo. No, això és quan fa stop, però hauríem d'acabar la bateria. Les bateries són molt importants en el nostre món. Sense bateries el detector de talents no hagués existit mai. Moltes gràcies, Marc Novka. Au, hem de marxar, no? Jo vaig fer una foto. Home!